crec que ha estat bastant igualada. La pilota l'hem tingut igual els dos equips i la sorra els ha decantat una mica cap a ells i ja està, són campions. Ha sigut una miqueta emocionant perquè hem començat guanyant ells i hem pogut remuntar y jugar bé al final, mantenint la pilota y al perill poc al final. Muy contento por ellos porque me lo paso muy bien con ellos, vengo aquí a echarles una mano, a ayudarles y a contarles un poco mi experiencia y sobre todo a pasárnoslo bien, que es lo que consigo. Vinga, va. Vinga, aixeca-m'ho fort, home. La primera part hem estat bé, hem aguantat el ritme, l'estima el gol, però bé, i la segona estaven molt carregats, cansats, però han estat millor la segona part. Al principi hem començat amb bastants forts, hem pogut marcar el primer gol. Després ells han començat a apretar i no sabíem com sortir del nostre camp. Fins al minut, quan quedaven 5 minuts per la mitja part, que llavors hem començat a apretar. I a la segona part jo crec que ja hem començat des d'un inici a estar en el seu camp, on nosaltres volíem, i després han arribat els gols i hem pogut matar el partit. Com saben jugar. Tocar, quan veuen l'espai, xutem i intentem defensar tot, ok? Va.
este partido lo hemos luchado hasta el final. Ha sido un partido complicado, difícil, es normal porque es el Barça, pero bueno, es normal, es el justo ganador. Pero nosotras hay que tener la cabeza bien alta y hasta el final. Hem començat una mica nervioses totes, ha sigut un partit molt dur i ens hem posat mica en mica a jugar tranquil·les i mica en mica ha sortit tot. Entrega el plat de subcampió al capità de la Unió Deportiva Cornellà. Bueno, ha sido un partido bastante igualado. Se ha decidido en acciones puntuales. Hay que felicitar al rival por el partido que han hecho y bueno, nos vamos con una sensación contenta de haber llegado hasta la final, pero bueno, felicitar al Barça por el gran trabajo que han hecho. Al principi ens ha costat perquè el camp era de dimensions més petites que el nostre, però al llarg del partit ens hem sabut adaptar i aconseguir el que volíem. Jugar lo que sabéis hacer, de un lado al otro y cuando puedo ataco. Vamos a chutar. ¿Ha quedado claro? ¡Sí! ¡Vamos a la
es lo que nos ha pasado y por eso hemos perdido. Ha sigut molt xulo perquè com que hem començat perdent, doncs llavors ens hem animat i llavors hem remuntat i ha sigut molt guai. Bé, bueno, hem lluitat fins al final, però hem tingut moltes oportunitats, hem fallat 2, l'altre va ser, però bueno, ho hem donat tot fins al final i ens en anem contentes. Era un rival complicat, el teníem a la lliga passada i no els vam guanyar mai i no sé, ha estat bé guanyar-los avui. Crec que ha estat una temporada completa. La Copa Catalunya ens ha passat factura, hem tingut un partit entre setmana contra un rival bo com és el Barça i hem tingut poc temps de preparar la final, però l'equip ha competit bé, estem contents, tota la temporada hem rendit amb bon nivell, sobretot la segona volta. En Lliga els vam guanyar en el seu camp, o sigui que tots estem molt contents. A més, és un bon rival. Hem guanyat el campionat de Catalunya, la final ha sigut molt disputada, ja ho sabíem, hem vingut amb molta il·lusió i hem competit fins al final i al final ens la podem emportar.